Les runes celtes seran les protagonistes d'aquest estiu a la sala d'exposicions del Museu Etnogràfic de Ripoll. Allà, fins al 2 de setembre, ja s'hi pot visitar una exposició de l'escultor empordanès Emili Armengol. L'artista hi treballa les tres dimensions de les runes. Se'm va ocórrer passar les runes celtes en volum. És cosa que són grafismes, són símbols gràfics, i llavors vaig veure que tenien tanta potència que vaig creure que hauria de passar en volum. Armengol vol mostrar també aquestes tres dimensions en els conceptes de l'art, l'esoterisme i la ciència. Normalment treballa el metall i ho fa barrejant-ne de diferents tipus. Tenim bronze, tenim inoxidable i tenim corten. I a totes les escultures més o menys ja hi són els tres materials, perquè també sempre he pensat, doncs que no he pensat, és així, que el 3 és el número de l'equilibri, no? I inclús abans que feien els rellotges aquells de pèndol, els pèndols compensats els feien de tres metalls diferents. L'escultor, que compta amb nombrosos premis, entre els quals s'hi pot comptar la Creu de Sant Jordi, ja havia exposat prèviament al Palau de l'Abadia de Sant Joan de les Abadeses. El rector de la Universitat de Vic, que ha col·laborat perquè l'exposició pugui ser una realitat, també va assistir a l'acte d'inauguració.